Hola i benvinguts. En aquest videotutorial continuarem treballant el qualificador. Veurem el qualificador tant del Moodle com del Classroom i les seves possibilitats. Veureu que les possibilitats que té el qualificador de Moodle són molt més àmplies i flexibles que les actuals de Google Classroom. Comencem sempre pel Moodle i accedim al seu qualificador. Recordem que tenim aquí unes quantes tasques que hem configurat per tenir-les accessibles. Accedim al qualificador i aquesta seria la visió que ja hem treballat, no? La de registre de dades. Però no només tenim l'opció d'aquest registre de dades, sinó que per defecte el qualificador del Moodle ens dona la possibilitat d'aquesta nota final i tenim moltes opcions per poder triar. D'acord? Podem veure les notes així, amb la nota final del curs, podem veure la nota desplegada i podem fer altres modificacions. Per fer-ho, només haurem d'accedir a categories i elements. I aquí tindrem el que serien les notes i les puntuacions. Això ja està filtrat perquè el qualificador de Moodle dona moltíssimes opcions de visualització, percentatge de completació del curs, gamma, etc. Tot això es pot mostrar o no sempre des de l'opció de categories i elements i posteriorment preferències de l'informe qualificador, on jo puc anar mostrant i amagant diferents tipus de columnes, com podeu veure en tot el que hi ha aquí. I aquí el mateix, paràmetres del curs, puc anar ocultant o modificant. Us recordo sempre que si teniu dubtes teniu l'interrogant on us mostra la informació que podem fer. Tornem a la configuració del llibre de qualificacions i fixeu-vos que jo aquesta nota total del curs, si vaig a l'opció d'editar paràmetres, em dona totes aquestes opcions, fins canviar-li el nom, al que jo vulgui, i puc fer una mitjana ponderada simple, una qualificació més baixa, qualificació més alta, la moda, natural, mediana. Totes aquestes opcions venen per defecte en el qualificador del Moodle. Puc fer una conversió d'anglosaxó al que seria la puntuació que nosaltres utilitzem, de 0 a 10, i fins i tot tenim més opcions. D'acord? L'acció de la qualificació mínima seria la nota mínima, la qualificació per aprovar és perquè s'apliquin colors en les qualificacions finals. Anem a cancel·lar perquè veieu, i també el que podem fer és agrupar diferents tasques, com afegim una categoria. Afegim una nova categoria, li posem un exemple, categoria nova, escullo el que jo vulgui, mitjana ponderada, per exemple, d'acord? Li poso una qualificació mínima per aprovar una altra vegada del 50% i d'això. I funciona exactament igual que hem treballat amb tots els recursos de Moodle. Fixeu-vos que aquí tinc la nova categoria i si jo, per exemple, vull que aquestes dues tasques que jo he creat formin part d'aquesta categoria, aquí tinc un selector, li dic mou aquesta nova categoria. I ja les tinc aquí dintre, puc canviar el seu pes perquè formin part d'aquesta nota i per tant tindré que la nota final del curs és la mitjana ponderada d'aquesta nota i d'aquesta nova categoria. D'acord? El qualificador requereix molt de treball i és molt recomanable dedicar-li temps i sobretot algun curs de formació específic per tal de treure-li més suc. Però això he intentat ser una aproximació perquè veieu la versatilitat que té el qualificador de Moodle. Anem a veure les modificacions que podem fer ara en Google Classroom. Aquí teníem el nostre curs exemple, com podeu veure. Ja havíem parlat de com accedir a aquestes qualificacions i les modificacions que jo puc fer en Google Classroom no són tan extenses. Anem a veure-les. Per accedir a aquestes configuracions, accedirem a la rodeta, la configuració de la classe. Dintre d'aquestes opcions baixarem fins al final de tot, on veurem la qualificació. Per defecte sempre ve sense nota global, aquí ho teniu.
Que requeriu més informació? Doncs molt fàcil, li doneu a més informació i accedireu a tot un conjunt de recursos on us explica tot el referent al sistema de qualificacions i configuracions de Google Classroom. Però anem a fer uns exemples perquè ho veieu la diferència entre Moodle i Classroom. Si jo poso, només té aquestes tres opcions, sense nota, global, puntuació total, que el que fa és la mitjana ponderada de totes les tasques, o notes ponderades per categoria. Si jo accedeixo a notes ponderades per categoria i li dic que mostri les notes globals dels alumnes, jo el que puc fer és crear noves categories. Anem a crear un parell de categories, categoria 1, li aplico un 60% i fixeu-vos que aquí em diu que tinc un 40% restant, afegeixo la categoria 2, i li aplico aquest 40%. Una vegada tinc el 100%, puc desar aquests canvis. De moment tinc les categories, ha aparegut l'opció de nota global i si us fixeu, aquestes tasques que ja hem anat generant durant els diferents videotutorials del curs, doncs encara no estan assignats a cap d'aquestes categories. Què haurem de fer? Accedir a cada tasca tot editant-les. Accedim als tres puntets, li diem editar i fixeu-vos que aquí apareix la categoria de la nota. I hem d'escollir a quina categoria assignar-la. Categoria 1. Desem i ja ho tenim. Fixeu-vos que aquí apareix la categoria 1. Com és l'única que participa d'aquesta categoria i té aquest pes del 90%, doncs li aplica aquesta nota global. Anem a aquesta i li assignem la categoria 2, per exemple. Desem i fixeu-vos que apareix la categoria 2. Si li aplica el tant per cent. Aquesta, doncs, li assignem la categoria 1. Com podeu veure, no em permet moure els elements, no em permet agrupar per categoria, sinó que cada tasca es considera com un ítem individual i, per tant, no puc modificar molt el que seria el sistema de qualificador del Moodle. Jo, en aquest cas, el que sí que puc fer és venir aquí i canviar la nota. Per exemple, li poso un 0, li canvio la nota. Recordeu que hem de tornar perquè s'apliqui i llavors veieu com es van aplicant aquests tant per cents, no? És a dir, aquesta com no té nota, si jo li poso un 100%, li poso tornar, és a dir, puc anar jugant amb les notes i comprovant que aquesta puntuació és correcta. Llavors, si jo poso un 100% i faig tornar, fixeu-vos com es compleix aquestes dues categories. Si estan amb el màxim de puntuació, em dona el 60% del curs. Aquesta és la diferència entre les modificacions, que són molt àmplies en Moodle, i una miqueta més escasses i simples en Moodle Classroom, des del punt de vista del sistema de qualificacions i configuracions. Així és tot. Fins la propera.